Benvingudes i benvinguts a La Maraldina, el podcast dedicat a aspectes poc coneguts o poc investigats de l'obra de l'escriptora Mercè Rodoreda. Tal com vam prometre fa uns dies, avui us hem preparat un episodi dedicat a les joies a l'obra de l'autora barcelonina. Ja sabíem que en els textos de Rodoreda hi abundaven els fermalls, els collarets, els anells i els braçalets, però he de dir que m'he quedat parada de la quantitat i quantitat de joies que Rodoreda inclou a les seves obres. No les tractarem totes, perquè si ho haguéssim de fer així necessitaríem 3 hores de podcast com a mínim i no les tenim, però sí que ens detindrem en les que més ens han cridat l'atenció. Hem de dir que aquest capítol d'avui està especialment dedicat a dues oients, a la Montse Dalmau i a l'Agnès Carol, que totes dues, per la seva banda i sense conèixer-se de res, totes dues al mateix moment ens van suggerir que tractéssim aquest tema. O sigui que, Montse, Agnès, va per vosaltres. Abans, però, volem recordar-vos que també podeu trobar el podcast La Maraldina a YouTube i que és potser una de les millors formes de compartir-ho amb tothom i que ens faria moltíssima il·lusió també que ens poséssiu un m'agrada i que ens hi deixéssiu un comentari. I ara sí, sense més, comencem. La Maraldina és una muntanya amb un pou. De dintre seu se'n treu pols vermella i aquesta pols, barrejada amb aigua, serveix per pintar les cases del poble. Totes les cases del poble són de color rosa. Totes, menys la del senyor. A la Maraldina, el vent hi bufa amb molta força. La Maraldina és una muntanya on s'hi va a somiar. Si heu vist les fotografies que Pilar Aymerich va fer a Mercè Rodoreda als anys 70, ben probablement us haurà cridat l'atenció el gran collaret que porta l'escriptora. Són aquelles fotografies que va fer a casa seva, al carrer Balmes, i també a Romanyà de la Selva. N'hi ha a tots dos llocs, no? I aquell gran collaret que porta té forma de peix i a mi sempre m'ha agradat molt, l'he trobat molt bonic. Una cosa està clara, és que Rodoreda també en la moda tenia molt de gust i sentia gran estima per les joies. La prova la tenim si considerem, per exemple, que sabem que li agradava moltíssim que n'hi regalessin de joies. Per exemple, l'any 1955, el seu fill, en Jordi Gurguí, li va regalar un rellotge braçalet. Em sembla que era l'any que el fill es va casar. Sí, precisament aquell any. I ella, com a mostra d'agraïment, li va escriure una carta en la qual li deia: el rellotge braçalet ha substituït la serp que no em treia mai de sobre. Més utilíssim. Vas tenir una idea meravellosa d'oferir-me'l. Quan parla de la serp, ben probablement es refereix a un altre braçalet d'una serp enroscada que duia al braç. Però hi ha més proves que a ella, com a dona, li agradaven moltíssim les joies. De fet, una joia era per ella el millor premi per haver acabat una obra literària. Ho sabem perquè la tardor de l'any 1961, quan va acabar La plaça del Diamant i quan aquest llibre ja anava de camí cap a la impremta, per celebrar-ho, van a comprar-se un collaret en una botiga de la ciutat on llavors residia, que era la ciutat de Ginebra. I a més, per exemple, si heu vist l'entrevista que li va fer Joaquín Soler Serrano en el programa A Fondo, l'any 1980, us haureu fixat, quan mou les mans de manera expressiva, que el dit anular de cada mà porta un anell gran i brillant. I no només això, sinó que a l'estrena de la pel·lícula de la plaça del Diamant de Francesc Batriu, que va tenir lloc al cinema Alexandra l'any 1982, hi va assistir
amb una agulla brillant al coll. Però aquí, al podcast La Maraldina, el que més ens interessa és veure com queda representat aquest interès per les joies en la seva obra. O sigui que començarem per un dels passatges que no és gaire conegut, però que inclou joies. Els més coneguts els deixarem pel final, però sí que és un text interessant. És el fragment d'un conte, i sona així. S'aturà davant l'aparador d'una joieria. Damunt dels prestatges esglaonats, folrats de vellut violeta, els brillants dels anells i de les agulles de pit llançaven uns reflexos glaçats. Al mig hi havia un ocell d'or, amb les ales incrustades de robins i els ulls de maragdes. A la meva època, pensar, eren moda els diamants. I continuar. He anat sembrant per França totes les meves joies de jove, les que m'havia regalat el meu marit. Què hauria dit si no s'hagués mort? Ni m'ho puc imaginar. Els morts fan por perquè estan quiets. Les coses que jo m'enduré amb mi, quieta, quieta. Anava mirant les joies d'una a una i feia un esforç per oblidar la mala estona passada a casa del metge. Mentre li prenia l'atenció de la sang, havia suat d'angúnia. El braçalet fred, de cautxú, voltant el braç amb la pell d'una blancor malaltissa. L'agulla que oscil·lava. Es palpà l'agulla del pit. No recordava si se l'havia tornada a posar quan s'havia vestit. El vidre de l'aparador reflectí la mà. Una mà llarga, solcada de venes fosques, amb els dits deformats a les juntures, lenta, com una bèstia malalta. Aquest és un passatge del Mirall, un conte perfecte que Rodoreda va escriure a l'època de Bordeus, quan tenia aproximadament 35 anys. La història se situa precisament a la ciutat de Bordeus, a la capital de la Gironda. Ho sabem perquè hi veiem la plaça Gambetta amb un magnolier molt gran, els tramvies grocs i les terrasses totes plenes de gent, i també, més endavant, en el conte, ens descriu la Rue Judaique, una via que Rodoreda devia conèixer bé perquè és el carrer que comunica el centre de la ciutat amb el barri on ella vivia. El narrador és en tercera persona i ens presenta, ja ho hem vist, una dona d'edat, una dona que sabem que és vídua i que surt del metge. Se'ns diu, el narrador ens diu que té diabetis i el doctor li ha insistit que, si us plau, a més de prendre's els remeis, que sigui molt estricte amb el règim, perquè de res serviria estar-se prenent medicines si al mateix temps no fa una cura estricta pel que fa al menjar. Doncs ella, la dona, aquesta dona que té uns 60 anys, per oblidar la mala estona que ha passat a la consulta, se'n va, ja ho hem vist, a mirar un aparador d'una joieria. Veiem que les joies, per aquest personatge, per aquesta dona, són, doncs, una manera de fugir, una forma de desviar l'atenció cap a la prohibició que li ha fet el metge de no menjar dolços. Però jo trobo que el més interessant aquí, d'aquest fragment, d'aquest passatge, és que el conte posa en relació les joies amb la mort. Com ja vam veure fa 2 episodis, en aquell capítol que vam dedicar al viatge al poble de l'or, en l'imaginari de Rodoreda, les joies, curiosament, estan de vegades, i aquí és un d'aquests casos, estan enllaçades amb la tomba, amb la mort. Aquí, aquesta dona gran, aquesta dona de 60 anys, diu en referència a les joies que són les coses que jo m'enduré amb mi,
quieta, quieta. És a dir, el que s'endurà precisament a dintre del taüt. Aquesta dona, després de mirar-se les joies, curiosament, això fa molta gràcia, se'n va de dret a una pastisseria i allà compra tot el que el metge li ha prohibit. Galetes, pastes dolces, diverses coses. I se'n torna cap a casa de la seva família, està vivint amb el seu fill, la seva nora, el seu net també, el seu marit ja és mort, i es tanca a la cambra, i el que fa dintre de la cambra és mirar-se al mirall. Per això el conte es diu El mirall. I el fet de mirar-se al mirall la porta a recordar tota la seva joventut. És un conte molt interessant que val molt la pena, precisament a partir del punt on us deixo ara, no? Que és amb aquesta mirada cap a dintre del mirall, a veure tot aquell rostre que ha perdut, no? Que ella diu que continua estant a dintre del mirall, però ja no és amb ella. No us explicaré el conte sencer perquè així tingueu ganes d'anar a agafar el volum de 22 contes i devorar immediatament el mirall, però sí que deixeu-me dir una cosa. Hi ha una altra joia en aquesta història, en aquest conte, i és que quan es mira al mirall precisament aquesta dona veu que el lòbul de l'orella el té esquinçat. I això li recorda que aquella senyal era obra del seu fill quan era molt petit i li feia mamar. Resulta que mentre el nen era molt petit, ella duia unes arracades molt llargues amb maragdes i amb brillants. I el nen, en una d'aquestes ocasions que estava mamant, havia agafat una de les arracades i l'havia estirat i li havia esquinçat el lòbul de l'orella. Això havia produït que tragués molta sang i que el pit li quedés tot esquitxat de sang. I veurem en el conte que la sang, aquesta sang, remet precisament dins la història a una altra sang, la sang de la primera vegada que va ser al llit amb un home, amb Roger, que finalment la va deixar per un altre. Així doncs, les arracades aquí, les joies també, no només estan lligades a la mort, sinó que també estan lligades al dolor i a la sang. Hi ha moltes altres joies simbòliques a l'obra de Rodoreda, per exemple, a la novel·la Aloma. Aturem-nos, per exemple, en l'anell en brillant que en Joan, el germà de l'Aloma, va regalar a la Coral, a la seva amant, i que ara, cap al final de la novel·la, la família necessita per poder salvar la casa on viuen. És, desgraciadament, l'home qui ha d'anar a buscar aquest anell en brillant a la casa de la Coral. I és en aquest punt que es pot llegir una de les escenes més tenses de tota la novel·la i sona així. Mira, he vingut a buscar l'anell, no he vingut a escoltar històries. D'això en dius històries? Un senyor que et regala un anell per poder-se ficar al llit amb tu i quan ja s'hi ha ficat t'envia la seva germaneta perquè li tornis. Soc burra, però no tant. Va encendre un altre cigarret amb molta calma. L'habitació s'havia anat omplint de fum. Coral es va aixecar, va fer córrer la cortina i va entreobrir el balcó. Suposo que ja ens ho han dit tot. L'home estava desesperada. No he vingut a barallar-me amb tu. Joan m'ha demanat que vingués. Saps que tot el que tenim és la casa, que per culpa teva la perdrem. Joan és tan desgraciat que si el veiessis et faria llàstima. T'ha estimat molt. Haurem d'anar-nos-en de casa. Era dels meus pares. Coral s'havia quedat al costat del balcó. Ets igual que el teu germà. Quan us sentiu perduts, us ajupiu. Què vols que et digui? No em faràs creure que l'anell pot tapar tots els forats. Un dia ja me'l va demanar. No t'ho ha dit? Deu estar convençut que em faràs pena amb la teva innocència.
Una joia pot ser un regal i sovint és un símbol, representa una altra cosa. La mateixa paraula aliança en diverses llengües serveix tant per designar l'anell com també per designar un pacte, un acord, un lligam. Així doncs, és gairebé irònic que el germà de l'home regali a Coral un anell, precisament el símbol del matrimoni, i regalar-lo a un amant. Per tant, no és gens gratuït que tota l'escena on s'evidencia que en Joan ha portat una doble vida giri al voltant d'un anell. Hi ha altres joies a l'obra de Rodoreda. Per exemple, a la plaça del Diamant ens podem fixar en el collaret llarg de perles, de cria, que la Natàlia porta al casament de la seva filla. I com hi ha un moment que en el ball el collaret s'enganxa a l'uniforme de soldat del seu fill i tots els familiars han d'acabar ajudant a recollir les perles perquè el collaret s'ha trencat. També tenim una altra mostra de joia en el conte Felicitat. El vam veure al començament de tot d'aquesta temporada i en allà la protagonista, que és una noia, es mira el braçalet a la llum de la lluna i també a la llum de l'arc voltaic. N'hi ha també de joies al relat El gelat rosa. Allà la protagonista sent que l'anell de promesos li fa molta nosa i que preferiria tenir els dits lliures. Però, a més d'un vincle, d'un regal o fins i tot d'un premi o d'una fugida, les joies són símbol de riquesa, de diners, de classe, de distinció i d'exclusivitat. Per això, una de les obres més belles de Mercè Rodoreda, que tracta el tema de la riquesa, no podia passar-ho en cap cas per alt. La riquesa, ja ho sabem tots, porta aparellada l'admiració, però també l'enveja. I tot això, admiració i enveja, és en aquesta obra, de la qual ara sentirem un fragment, un passatge sobre les joies, que es diu Jardí vora el mar. Veiem, doncs, en la veu del jardiner, ben al començament del text, què es diu sobre les joies. Un dia que ells havien sortit a passejar amb el cotxe, la Quima em va fer pujar a dalt. I jo tenia molta por que tornessin i ens atrapessin. I em va dir: «Veurà quines joies». El senyoret Francesc és un dels homes més rics de Barcelona. I em va ensenyar moltes coses. I totes va dir que eren de brillants. I un collaret també, amb una perla verda que penjava al mig. Gent rica, de debò, i confiada. La forma de les joies en Rodoreda també és important i simbòlica. Un dels millors exemples és la creu de brillants de la novel·la El carrer de les Camèlies. Com sabeu, es tracta de la història explicada en primera persona per Cecília C., una noia que es veu abocada a la prostitució en tot aquell entorn de la Barcelona de l'època de postguerra. Sí, certament, la creu, aquesta joia, que es queda molt en la memòria quan has acabat de llegir aquesta novel·la, El carrer de les Camèlies. És una creu que la Cecília descriu com si fos de foc i d'aigua i que, en certa manera, simbolitza la prostitució. Al començament de l'obra no la porta ella, aquesta creu, sinó que li ha vist exactament a la noia que li fa de mentora, que és una noia certament una mica més gran que ella, que es diu Maria Cinta, que sempre està asseguda a les terrasses que hi ha a la vora del Liceu amb senyors, i que diu la mateixa Cecília que és una noia molt conquistadora i que de tant en tant visitava a la seva família i se l'enduia cap a casa i la banyava i li posava doncs pólvores i li posava colònia i, entre altres coses, li posava una creu de diamants, no?
És una mica com la imatge de la iniciació. Jo sempre veig aquesta imatge dintre del bany de la Maria Cinta com si fos la Venus sortint de l'aigua i també el naixement de la petita Cecília C cap al món, no? de la seducció. Doncs bé, no només apareix en aquest tros, en aquest moment iniciàtic, per dir-ho així, sinó que més endavant, ja quan la Cecília C té un amant, aquest, en Marc, que a més de ser el seu amant, acaba sent com una espècie de proxeneta, doncs aquest amant li diu quina joia ella voldria i la Cecília C li diu que vol una creu de diamants. O sigui, una mica la idea de la creu, com jo porto la creu de la prostitució a sobre, no? És la creu de brillants que a més té moltes ressonàncies a dintre de la novel·la perquè alhora, quan ella, la Cecília C, era petita, la senyora Rius, que la visitava, li feia una creu als peus i una creu al front perquè la protegís, una espècie de senyal protector. Però vosaltres probablement us preguntareu, a veure, com és que al carrer de les Camèlies precisament es tria un símbol cristià, com és la creu, per representar la prostitució, justament, no? Doncs aquí Rodoreda, la veritat és que és molt hàbil i que demostra conèixer la simbologia molt a fons perquè sap que en les cultures arcaiques la prostitució és sagrada. I al llarg de tota la novel·la està fent un paral·lelisme entre la santedat i la prostitució. La Verge Santa, a la qual la seva família li havia fet un vestit amb pedres precioses, i el fet que, doncs, també, per exemple, la noia, la Cecília C, tingui alhora cara de nimfa i de santa. És a dir, que la figura de la prostituta i d'allò sagrat gairebé que s'ajunten, no? Però si hi ha una joia recordada en l'obra de Mercè Rodoreda és el fermall en forma de ram de flors, un fermall molt gran, tan gran com el palmell de la mà, que està tot fet de brillants. El veiem en tot el seu esplendor al començament d'una de les seves novel·les més estimades, com és Mirall trencat. Igual que en el conte El mirall, que us descrivíem al principi, aquí trobem aquesta joia en una joieria, però ara ja no és a l'aparador, sinó justament a l'interior, amb el senyor Begú, el joier, i amb un marit, amb el senyor Nicolau, que és molt exigent, que vol la millor joia i que, a més, està carregat de diners. El senyor Begú obrí les altres capses amb un somriure de satisfacció i mirà intensament el senyor Nicolau i la seva dona. La Teresa, que tota l'estona havia estat molt quieta, estirà tot d'una endavant i agafà una rodona de robins entrellaçada amb dues rodones de diamants. Era una agulla bonica, però el seu marit la hi prengué dels dits amb una ganyota de menyspreu i la deixà damunt de la taula. Aleshores el senyor Begú anà fins a la caixa de cabals i entregué un estoig de vellut negre. «És la millor joia de la casa», digué tot resseguint amb el dit un ram de flors de brillants gros, com el palmell de la mà. La Teresa es quedà sense respiració i mogué el cap d'una banda a l'altra, com si el que estava veient fos un somni i es volgués despertar. El senyor Nicolau havia tret l'agulla de l'estoig i la sospesava. «Vols dir que no és massa?» sospira la Teresa, sufocada de felicitat. Ell ni li contestà. I amb la veu una mica enrogallada digué al joier que fes el favor de clavar l'agulla a la solapa del vestit de la seva dona. Hi ha un moment més endavant que se'ns diu que aquesta joia, aquest ram de diamants, serà realment una salvació per a Teresa, perquè sabem
més endavant, en les pàgines que venen, que la Teresa farà veure que li han robat la joia i amb els diners que traurà, perquè se la vendrà, podrà garantir una vida millor pel seu fill, que és fruit d'un enamorament anterior. Cal dir que aquesta joia salvadora té ressonàncies cinematogràfiques. És del tot probable que la pel·lícula Madame D, de Marx Olfus, de l'any 1953, inspirés el primer capítol de Mirall trencat, titulat Una joia de valor, o, si no és aquesta pel·lícula, és la novel·la en la qual està basada, que es titula exactament igual, Madame D, i que es va publicar 2 anys abans amb la firma de Louis Lévesque Vilmorin. Aquí no és un fermall, és una arracada i tota la narració, tant de la pel·lícula com de la novel·la, anava seguint la joia extraviada. Si li busquem la significació, una mica el sentit, la funció que fa dins de la història, veiem que aquesta petita peça, que és la joia, bé, en aquest cas, Mirall trencat no és una petita peça, sinó que és una mica més gran, fa gairebé el palmell d'una mà, doncs veiem que en poc espai acumula molta riquesa, però l'important és que permet al seu voltant tramar una estratègia, una maquinació que permet garantir la vida realment d'una persona, no? Doncs fixem-nos en les potencialitats que plega una joia en ella mateixa. En aquest sentit, és una mostra de poder, una mostra que fa que una noia que no era res, gràcies a l'enamorament, a la seva capacitat de seducció, pot ascendir socialment, però com realment pot salvar a la seva criatura i li pot donar una vida amb una mica de garanties, és gràcies a l'engany que li proporciona una joia. A Mirall trencat hi ha encara moltes altres joies. Recordo ara, per exemple, la que lliga Valldaura amb la seva filla, no us direm quina, i tampoc us direm totes les que hi ha, a veure si us agafem ganes d'anar-les a buscar i després ens les comenteu. Doncs d'aquesta manera, amb aquesta invitació a comentar, acabem el capítol dedicat a Rodoreda i les joies. Ja us hem dit que hem destacat només les que més ens han impressionat, però n'hi ha moltíssimes més. I si us animeu, doncs ens podeu deixar un comentari a les plataformes o bé a les nostres xarxes socials, que són Instagram, X i també Blue Sky. Doncs animeu-vos a buscar-nos a Blue Sky i a seguir la Maraldina al cel blau. La Maraldina és una muntanya coberta de brugueres. El vent que hi bufa porta ànimes. A la Maraldina hi ha una cova. A dins de la cova s'hi pot viure una segona vida. La Maraldina, un viatge a l'univers menys conegut de Mercè Rodoreda.